Hola, companys. Intentaré resumir per la societat i per tots els immunòlegs la notícia que suposo que alguns de vosaltres heu sentit, potser no, però que es tracta que a principis de febrer l'Agència Espanyola del Medicament ens ha aprovat un producte a l'Hospital Clínic i a Sant Joan de Déu, un producte de CAR, de receptors antigènics quimèrics en limfòcits T, per ser utilitzat en pacients amb leucèmia limfoblàstica aguda d'adults de més de 25 anys sense altres opcions de tractament. És el primer producte a nivell europeu desenvolupat plenament a Europa que ha sigut aprovat. És el primer d'aprovació a nivell acadèmic sense que la indústria hi participi i ha sigut possible gràcies al treball que hem fet conjuntament tots els components d'aquest equip multidisciplinar de l'Hospital Clínic Sant Joan de Déu, sobretot l'Hospital Clínic, on més de 180 persones, professionals, perdoneu, han pogut participar i on el lideratge de la secció d'immunoteràpia del Servei d'Immunologia de l'Hospital Clínic, liderada per la doctora Mariona Pascal, ha fet possible aquesta producció. Nosaltres ens encarreguem en la secció de fer aquests productes que es consideren fàrmacs i l'aprovació ens permet a partir d'ara prendre la responsabilitat d'oferir aquest tractament als pacients que compleixin les indicacions i els requisits corresponents. Estem treballant per aquestes indicacions es puguin ampliar, per exemple, que aquest mateix producte serveixi per leucèmies agudes en nens. Tenim 16 pacients de menors de 18 anys tractats amb uns resultats equiparables o similars, però com el número de casos és baix, intentarem incrementar-los per obtenir una aprovació també amb aquestes indicacions. I també, per exemple, el linfoma, on també tenim resultats força clars i esperançadors. També estem desenvolupant altres CARs, de fet, un CAR contra mieloma múltiple, BCMA, ja ha acabat tot el procés de reclutament de 30 pacients i esperem que, veient els resultats, un cop els tinguem analitzat, puguem també demanar aquesta exempció hospitalària que es diu, aquesta aprovació local, però amb tots els requisits que necessiten qualsevol aprovació de qualsevol fàrmac per l'Agència Espanyola del Medicament de cara a poder-lo oferir als nostres pacients. Espero que si necessiteu en qualsevol moment, qualsevol aclarament o us podem ajudar a aclarir qualsevol aspecte, contacteu amb nosaltres aquí a l'Hospital Clínic, al Servei d'Immunologia, ja sigui per telèfon o per correu electrònic. Moltes gràcies i qualsevol pregunta estem oberts. Gràcies.